Ràdio Premià de Mar, 95.2 FM. Com tu vulguis, on tu vulguis i quan tu vulguis. Et convidem a escoltar Converses vora el foc, un programa sobre psicologia, filosofia, creixement personal i espiritualitat sense deixar de banda els moviments socials alternatius. Unes converses vora el foc que farem tots els dijous a Ràdio Premià de Mar a les 8 del vespre. Us hi esperem. Vols saber què fan els equips de Premià de Mar? Connecta la ràdio. Això és El Planetari. Sergi Arteaga, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Volem saber els detalls amb Antoni Avellaneda. Què tal, Toni? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, Enric? Molt bona tarda. Bona tarda, què tal? Isaac Xampert, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Parlem amb el Sensei del Dojo, amb l'Edu Giner. Què tal, Edu? Molt bona tarda. Hola, bona tarda, Marc. Parlem de waterpolo, ho fem amb en Xavi Julià. Què tal, Xavi? Molt bona tarda. Hola, bona tarda, Marc. Què tal, David? Molt bona tarda. Hola, bona tarda, Marc. Ferran Miñarro, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, Carlos? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, Jordi? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. A Ràdio Premià de Mar, els esports es diuen Planetari, amb Marc Rodríguez. Ràdio Premià de Mar, on tu vulguis. Saps que tenim al voltant d'una 60ena de col·laboradors i que tots volen explicar-te un munt de coses, que volen que pensis, que riguis, que reflexionis, que t'il·lusionis, que t'impliquis, que cooperis. El Tot d'Una de Ràdio Premià de Mar, al 95.2 de la FM. Tot d'Una, de dilluns a divendres de 10 a 1 del migdia amb Lola Busquets. La segona hora del Tot d'Una i ho fem com cada dimecres amb les escoles. La setmana passada vam parlar de m'agrada la meva escola i per què els hi agradava la seva escola i ho vam fer amb els més petits. Avui ho farem amb alumnes de secundària, amb 4 escoles de secundària. De moment tenim aquí els amics de la Salle, que són el Marc. Bon dia, Marc. Bon dia. I la Clàudia, li obrim micro al Marc. Clàudia, bon dia. Bon dia. I tenim els de l'Escola El Pilar, que són els Víctors. Víctor Garcia, molt bon dia. I Víctor Almenta. Bon dia. Sí? Bon dia. Bé, començaríem per saber com és la vostra escola. Com és la Salle? Marc. Jo crec que la Salle, una paraula que la defineix molt bé, és familiar i també molt, molt solidària. Des de ben petits hem realitzat campanyes solidàries que encara les seguim realitzant i em ve al cap, més de tot el que et poden ensenyar de coneixements, crec que també és molt important el valor de com ens formen a nosaltres les persones i els valors, que en aquest cas és el valor que ens han donat és solidari i jo crec que és molt important. Sempre que penso en la Salle em ve al cap solidària i molt, molt familiar. Bueno, ho has explicat força bé, no? Ho has descrit molt bé. Solidària perquè participeu en moltíssimes accions, recollides d'aliments. Quina és la que a tu et fa més il·lusió, recordes més sempre? A mi una que recordo molt és la Marina Trail, perquè en el meu cas m'agrada molt l'esport i sempre que puc faig de voluntari en aquesta cursa, que en aquest cas va donat als ingressos a Madagascar, perquè els nens de Madagascar puguin tenir escoles i perquè puguin tenir recursos. I la Clàudia, que ens diu, tu també t'agrada la teva escola per aquesta solidaritat o sí. Quins valors més afegiries? Doncs trobo que la nostra escola és molt solidària i t'ensenya molts valors a part dels curriculars i a més per mi aquesta escola és com una segona casa perquè en les escoles hi passem moltes hores i tens allà moltes persones que estimes i aprecies com a amics, acabes fent molt bona relació amb alguns professors i passes tantes hores que al final és com una segona casa per mi.
I vosaltres dos aneu a la Salle des de molt petits? Des de P3. Sí, des de P3. De curs. Clar, això realment, clar, que és com la vostra segona casa, no? Passeu moltes hores Hem allà. passat tota la vida. Tota la vida. Salle. Quines edats teniu ara? Ara tenim 15. 15. Sí, ara farem 16. Sí, 15, 16. És una edat ja, una adolescència maca, i a més a sentir-vos tan integrats, no?, amb l'escola. I vosaltres, Víctors, per què us agrada, en el vostre cas, l'escola del Pilar? Com és l'escola del Pilar i quins valors destacaríeu d'ella? Jo crec que l'única paraula que podíem trobar és familiar, perquè encara de ser una escola petita, d'una línia, doncs tots els profes coneixen a tots els alumnes, i els alumnes, doncs, des del meu punt de vista, que he començat des de des de primer d'ESO, jo m'he sentit molt, no sé, ajudat, i m'han donat moltes eines, i podria dir que també tenen molta consciència, vale, en el meu cas, de problemes d'aprenentatge, com per exemple la dislèxia, que jo soc dislèxic, llavors he ajudat molt a les persones que la tenen. O sigui, estan molt conscienciats amb persones que tenen alguna dificultat, com pot ser aquesta, no? A superar-la i treballar. I també, bueno, doncs, s'impliquen amb l'alumne, o sigui, s'interessen per als seus gustos també, i els ajuden en tot. Molt bé. I tu, Víctor, què destacaries? Pues una paraula que seria acollidora també, perquè qualsevol nen que vingui d'una altra escola o es canvi de l'ESO a la primària, t'acolleixen bé, vull dir, no exclueixen a les persones i ajuden a no sé com es diu ara. A integrar-se. A integrar-se a l'escola bé, i res més. També ens coneixem entre tots, i això dona un ambient més familiar, i totes les festes que fem les passem junts. I això també fa molta família, fa molt grup, no? Uneix molt. Com diríeu que són els professors, alumnes? D'alguna manera heu parlat de molta familiaritat, vol dir que us trobeu una mica com a casa, no? Però sobretot en la vostra casa, en el cas del Marc i la Clàudia, que porten allà des de petits, què són per vosaltres els companys, els professors? Jo crec que contestaré als companys, en aquest cas. Hi ha molta amistat entre els companys, i no hi ha cap problema en que vingui un alumne d'una altra escola, que serà benvingut, i en el meu cas de la classe hi ha molta bona relació entre tots els companys, i jo penso que això és molt important. I en el cas del professor també hi ha molta bona relació entre el professor, i això jo crec que pot evitar conflictes, tant personals com a l'escola, conèixer bé a l'alumne, i jo crec que és molt important, i jo crec que aquesta relació entre professor i alumne és molt, molt positiva. Clar, perquè tu has dit alumnes que vinguin d'una altra escola. Això és molt important. Quan un es canvia d'escola, això de ser el nou, sempre és una feina. I jo crec que ho era fa 20 anys, 40, i ho continua sent ara, no? Sobretot els primers dies, allò, a veure com m'acullen aquesta gent, a veure com en tracten. En el teu cas, també destacaries això, Clàudia, o alguna cosa diferent, tu mateixa? Sí, bueno, això és molt important, i sí que és veritat que en la nostra escola acollim molt bé a totes les persones, i moltes amigues meves i amics no han entrat des de P3 i s'han incorporat perfectament en les classes, i els professors també els ajuden molt amb tutories individualitzades, i si veuen que tens alguna dificultat o algun problema sempre estan per tu, o també pots anar tu a buscar-los i t'acolliran perfectament. Una curiositat, teniu també en la vostra escola, em sembla que sí, que pràcticament ja ho teniu tots, aquests grups d'alumnes que es dediquen d'alguna manera a orientar, a ajudar, a protegir, a veure que no hi hagi bullying, que no hi hagi... Sí, uns tipus de guaites. Exacte, d'alguna manera dit així, no? Que es dediquen una mica a estar pendents d'altres alumnes, que no tinguin cap tipus d'aquest problema. Sí. Ho teniu també, no? Ho tenim també. I vosaltres també, Víctor? Sí. Sobretot amb els temes de bullying i persones que tenen una dificultat de salut i que tenen el risc de patir bullying, això estem més involucrats, no? Que altres tipus de persones. I la relació que hi ha entre els professors i els alumnes és molt, molt bona. O sigui,
tots els alumnes que tinguin problemes, els professors estan a sobre perquè es pugui treure el curs i les dificultats que té, i és el primordial per al curs que estigui fent aquell alumne. Pues fantàstic, escolta, la veritat és que dona gust parlar amb les escoles d'avui dia perquè han canviat tant, no tenen res a veure amb la que els més grans anaven perquè, eren altres temps, no? Feien el que podien, però ara hi ha una sensibilitat enorme cap a aquestes qüestions. I el menjador, per exemple, us quedeu tots 4 a menjador? Tu et quedes, Clàudia? Sí. I com és aquest quedar-se a menjador que de vegades, no sé... A mi al principi no em feia molta gràcia, però la veritat és que el menjador està molt bé, les instal·lacions són genials i tenim molts diferents tipus de persones com a monitors, i tenim des de joves a no tan joves, i per exemple els joves tenen molta experiència acadèmica, alguns són exalumnes i tenen moltes coses a explicar-te i a compartir, molt interessants. I, a l'ESO no es queda molta gent, però la veritat és que... Clar, perquè són més grandets i hi ha molts, es busquen la vida a casa. Jo em quedo fins i tot el divendres, que no fem tarda, i em quedo ja, i acabes fent grupets amb els que es queden al menjador, i també és un moment molt maco. Jo, com que veia que el Marc et feia a tu, vol dir que tu no et quedes a menjador. Ja m'ho imaginava. No. No t'has quedat mai? Em vaig quedar durant una època, 5è i 6è, perquè la meva mare treballava. Clar. Aleshores em vaig haver de quedar, però ja al començar primer d'ESO i tot, ja... Com es menja? Perquè de vegades hi ha queixes de... no sé, que el dinar és més repetitiu. No, ho dic en general, cuiden més ara els menús, de que siguin variats, de que hi hagi de tot... Tenim molts tipus de menús. Si entres en la web, en l'apartat de menú del mes, hi ha menú per vegetarians, com per exemple jo faig aquest menú. Molt bé. Hi ha el menú normal, sense gluten, sense cacauets, sense proteïnes, sense peix, sense marisc. Pots escollir el que vulguis i l'escola s'adapta. Millor que molts restaurants, Quina meravella, no? En el vostre cas, vosaltres us quedeu a menjador? No, ho dieu així. No. Home, sí, també tindreu, suposo que 15, no? 16, tu ja has fet 16. Mai us heu quedat a menjador? De petits sí, suposo, no? Jo en els transcurs que estic a l'escola no m'he quedat mai, però sí que van reformar el menjador i també sí que em van informar que, com la Salle, que tenen consciència dels menús, o sigui, sense lactosa i per vegetarians. Sí, és que no és fàcil, Avui dia, entre els al·lergènics, les diferents intoleràncies, mare meva, s'ha complicat una mica, així que... Escolteu, i a part de les assignatures aquestes típiques, no?, les matemàtiques, els idiomes, etc., què és el que considereu que és més important d'aprendre a la vostra escola, o alguna assignatura que potser no sigui, diguéssim, l'habitual i que vosaltres ho trobeu que la vostra escola es fa millor que en qualsevol altre lloc i és la vostra favorita? Marc? Doncs sí, a mi el que m'agradaria destacar sobre això que has comentat és que jo trobo molt important que, a part dels estudis i els coneixements que et puguin donar una escola, també és molt important la persona que et formen i la persona que surts, els valors que tens, siguis solidari, no siguis... Jo penso que això és molt important. I penso que és més important no tenir tants estudis, però ser una bona persona, que tenir molts estudis i ser cregut per la vida. Els estudis, les qüestions es poden aprendre i el ser o no tenir valors i ser bona persona, això ja és una base que has de tenir, no? Escolta, parles molt bé, en general parleu molt bé tots. Gràcies. Què voldries ser de gran, tu? No voldràs ser periodista o... Sempre m'ha agradat molt parlar, el meu pare és comercial. I aleshores m'ha agradat molt sempre la gent sempre parlar molt bé. I sí, potser em tiraria un ambient cap aquí. Sí, jo faries carrera, sí. Clàudia, doncs, a part d'aquestes assignatures així típiques, a tu que... Sí, per exemple, a la nostra escola a les 8 del matí fem una petita reflexió del dia i sempre hi ha alguna frase així com molt motivadora. Molt bé. Quina ha estat la frase d'aquest matí, te'n recordes? Com era? Us ha motivat molt, però s'ha quedat allà. Un exemple... Sí. Que hem de ser un exemple i hem de fer les coses bones i les bones accions perquè els altres aprenguin de nosaltres. Sí, sempre es diu això, que millor que dir has de fer o has de dir o has de tal,
L'exemple. I ho feu cada dia, això, abans de començar les classes? Sí, els primers 5 minuts, doncs llegim, a vegades hi ha un vídeo que ho acompanya o alguna petita lectura i fem alguna mica de comentari entre tots, una petita reflexió i llavors així ja comencem el dia. Sí. Molt bé, que li dediqueu 5 minutets? 10 minuts. I moltes vegades és molt, molt interessant, la veritat. I tant. I feu, a més, perquè algunes escoles ho fan, feu exercicis de respiració, de, no sé, per acabar de desestressar-te o entrar a l'escola ja amb una mica més de tranquil·litat i així, amb calma. Bueno, ho fem més, potser a les hores d'educació física. Sí, al Jara. Al Jara alguna vegada ho realitzem més, però no cada dia, potser una vegada al trimestre. Ja. Però també és important, també. I tant. I vosaltres feu alguna mena de reflexió, de frases motivadores, també? No, frases motivadores no, però vídeos de valor, sí. I cada dia ho feu? No, només quan hi ha l'assignatura de valors. Tenim una vegada a la setmana i, bueno, doncs cada setmana ho fem. No exercicis de respiració ni de tranquil·lització ni res, sinó valors de la vida quotidiana que tu pots tenir al llarg de la vida o que tindràs en un futur. I el que ens ensenyen és això, tenir també la responsabilitat de quan siguis més adult, del treball i de... Molt bé. T'enfoquen ja a cara de quan siguis més gran. Clar, perquè ja teniu una edat que ja esteu entrant esteu en l'adolescència, està clar, no? I us queda encara anys d'adolescència, però ja us enfoquen més a cara a ser adults. Sí, el saber conviure, el respecte a cara a les persones que tindràs. Molt bé. I a saber com conviure amb les persones més difícils. Perquè no tots som iguals i hi ha moments més difícils i més fàcils. Pues és fantàstic, perquè veig que tant no sé, amb l'ADN de la Salle i del Pilar és important el tema dels valors. Víctor, també et vull escoltar a tu, que estàs molt somrient. Això està molt bé, vol dir que estàs tranquil i que t'ho passes bé. A part d'aquestes assignatures que hem dit, què més destacaries o què més t'agrada, disfrutes, t'interessa? Jo podria destacar que a l'escola del Pilar, o sigui, deixen que els alumnes siguem creatius. Les dues assignatures, en el meu cas, que podia destacar seria doncs plàstica i música, bàsicament perquè a mi sempre des de molt petit m'ha agradat el món de l'art, per dir-te, i no sé, jo a les classes doncs m'ho passo pipa. Clar que sí. Perquè va lligat amb alguna cosa que tu ja pensis que t'agradaria ser d'adult? Sí. Jo després de l'ESO tinc pensat anar a fer un cicle de videodisjockey i so. Caram, molt bé. Se't dona bé, llavors això t'agrada i l'important és que t'agradi i que li posis passió a... us orienten també a l'escola, per exemple, amb, no sé, hobbies que tingueu que us agradin molt, passions d'aquestes que dius, jo ho tinc molt clar, us animen, us pregunten sobre quins estudis voldríeu fer, sí? Sí, a tutoria hi dediquem estones a fer l'orientació, a saber com ets tu, quines són les seves virtuts, les seves capacitats, per així ajudar-te a orientar-te, fem alguns tests, i també ens han vingut a fer alguna xerrada algun cop. D'aquestes orientatives, no?, de diferents professions. Sí, també hi ha orientatives on pots elegir de ciències, de lletres, artístic, i tu anar tirant més bé. També una cosa que t'ensenyen, que crec molt important, és el sistema educatiu. Que clar, tu a quart et trobes una mica que no saps si cicles, PFI, batxillerat, i també t'ensenya, i crec que és molt important el sistema educatiu que ha d'haver perquè puguis avançar. Triar, no? I tenir les coses una mica més clares, no? Perquè hi ha un moment que suposo que us trobeu una mica així com perduts i dir, bueno, i ara què, no? I has de triar i no sempre és fàcil. Quin és el moment, el record feliç o emotiu que més teniu això fins ara, perquè potser en tindreu més segurament, però fins ara quin record teniu de la vostra escola? Mira, ara començaré per als Víctors, me'n vaig cap aquí. Que més, Víctor, tu mateix, que més recordis, no sé, un moment que tinguis així guardat amb molt de carinyo a la teva memòria. Doncs les colònies et podria dir, perquè o sigui, allà és d'on es pot notar l'efecte de família, perquè clar, estàs amb la teva classe 2 o 3 dies, els que siguin, i
Doncs tots com ens coneguem millor també i ens és la convivència, no? Sí. Aquell anar-se a dormir amb els companys i llevar-se amb els companys, que evidentment és una cosa que no feu a classe, no? Aquestes 24 hores que, com diuen a Gran Hermano, se magnifica todo. Clar, perquè són moltes hores, clar. I tu no veus el teu company habitualment amb el pijama o raspallant-se les dents, no? I són 3 dies a lo millor molt intensos. Sí, i bueno, doncs això també en el fons agrada, saps? Perquè així arribes, no sé, a més gent que a lo millor no t'has parlat al principi de curs i saps més coses que no sabies i clar. No sé, això. Bueno, doncs no és poc. Per tu també són importants les colònies o tens algun moment, algun record que se t'hagi quedat marcat per sempre? L'altre Víctor. De moment els carnavals. Ah, mira, molt bé, sí. Que acaben de passar, no? Sí. Però el moment que més espero és el... Bueno, i que vosaltres, la vostra escola, els ha guanyat 2 anys el primer premi. Sí. O sigui que, clar, tu vas participar, vau participar en el de... Sí, vam participar els dos en la banda de tambors de l'escola pròpia. Els 2 anys heu participat? Sí. Estareu contentíssims perquè és que ja ho sabeu vosaltres, no? Els de la Salle que van guanyar el primer premi 2 anys consecutius, l'escola al Pilar. I el primer any el segon. Molt bé. El segon. I bueno, el moment que més espero és la comiat de quart d'ESO, perquè és on estem tots ja i fem l'últim ball, que és el ball de bastons i, doncs no sé, és el moment que sempre esperem, però em quedo més amb els carnavals ara mateix perquè és on més m'ho passo millor, perquè és on pots deixar-te anar, ballar, tocar els tambors allà i divertir-te. Sí, tota l'adrenalina, m'imagino que tocar els tambors ha de ser una cosa de veritat, A més ho feu molt bé, la veritat. Ho feu molt, molt, molt bé. Té que sortir de tu. Clar. Si no. Fa molt que esteu amb el tema dels tambors? Sí. Des de 6è de primària. Caram. Llavors ja sou uns experts, no? Una mica. Bastant. I vosaltres, quin és el moment emotiu, record feliç que guardeu de la Salle? Bueno, jo també anava a dir-ho del carnaval. Bueno, doncs es pot repetir, perquè, escolta, a veure, és una festassa. Perquè nosaltres a l'ESO fem com un concurs i durant moltes setmanes Educació Física prepares un ball amb diferents grups. I a quart d'ESO nosaltres vam escollir fer-ho tota la classe junts. Sí. I la veritat és que estar tantes setmanes treballant en un projecte tots junts ha sigut molt guai i molt emotiu, i al final veure el resultat i en el concurs vam guanyar i ens vam passar superbé celebrant-ho, doncs va ser molt xulo. I per tu, Marc? Jo, una classe de socials. Sembla una mica raro, però... No. La memòria és molt selectiva, Cadascú es queda en un moment que no saps per què, però aquell és el teu moment. Pues sí, ja sí. està. I aquell dia recordo que havíem de fer un treball, havíem de fer unes fotos d'una representació, no sé si era del barroc o no me'n recordo bé ara, i vam pujar un grup, que érem els amics, al teatre. I recordo que al teatre la Salle té una mascota, que és una disfressa així gran, que es diu la Sallito. I estava Com no? La Sallito, i estava allà posada. I recordo que vam fer més bromes, ens el vam posar, vam riure, i aquell dia tinc un record molt bo relacionat amb l'escola i amb els meus amics. Fixa't, és que, clar, és un record maco. Tu no tries quin és el record més feliç, sinó que et ve al cap i aquell moment per tu passarà per sempre a la història, no? Sí. I segurament el recordaràs tota la teva vida. Sí, la Sallito. La Sallito. Com és la Sallito? És una estrella groga, sí, però molt gran, te la pots posar i és com... així de tela i tot, i te la pots posar. Sí. Ah, ja l'he vist, calla, home, si és el símbol de la Salle. És el símbol de la Salle. A més, un any que vam fer allà des del Teatre de la Salle, ho vam retransmetre per Ràdio i per Premià de Mar al Festival de Nadal, i recordo aquesta estrella, i tant que sí. La Sallito, l'estrella, sí, de roba groga, i tant. Bueno, i ja per acabar, si haguéssiu de convèncer algú que, bueno, doncs ara és no sé, tant pares com a nois, noies que han de triar una escola, com els convenceríeu perquè anessin, en aquest cas, clar, no és competència, perquè cadascú explicarà com els convenceríeu de que anessin a la vostra escola, en el cas de la Salle, o a l'escola del Pilar, en el cas del Pilar. Vosaltres, per exemple, els de la Salle. Jo crec que en la Salle vius moltes experiències supermaques i inolvidables que et marquen de per vida, i bueno, a més t'obre moltes portes per al teu futur i et dona moltes oportunitats de fer voluntariats, d'anar a xerrades, un munt de coses,
I, bueno, no sé, trobo que és una escola molt maca i, bueno, això, que convius superbé i t'ajuden en tot. Que donen ganes d'apuntar-se, a les escoles, ara. Marc, tu com convenceries? Doncs a partir una mica d'allà del que he comentat abans, que és molt, molt solidària i que es valora també molt, molt els valors que una persona té. I a mi això em sembla molt important, de que cada vegada més no es valorin tant les qualificacions que un alumne pot aconseguir, sinó els valors que té i que també es valori molt l'esforç que posa aquell alumne, perquè no tothom té la mateixa facilitat. Clar I penso que cada alumne té més facilitats en unes coses i hi ha alumnes que tenen més facilitats a l'altra. A part que un alumne no és les seves qualificacions, és molt més, és una persona i moltes coses més, no? No és un número, no? Exacte. Que hi ha potser centres educatius que es tracten com un número i aquí aconseguim que es tracti com una persona, que és el que és. I jo penso que això, igual que passa a l'escola, també hauria de passar en sanitat i en tots els altres aspectes. A la vida en general, que hi ha moltes vegades que tracten com un número i que som una persona. I que se'ns ha de tractar com a persones i no com a un número, com el DNI o com... Mai et trobes sol en la Salle. Mai et trobes sol, sí. Mai et trobes sol. És un gran lema, profes, aquí a tenir en compte. I vosaltres com convenceríeu de que la vostra escola al Pilar és la millor? Home, en el Carnaval ja ha quedat clar, que sou els millors. Però amb altres temes, com els convenceríeu? Què voldríeu destacar ja finalment? Home, si els pares, per exemple, busquen una escola familiar, encara que sigui petita, doncs la dient, en el meu cas i en la meva opinió, és el Pilar també, i no només perquè és familiar, sinó que tenen consciència amb els problemes d'aprenentatge, són molt conscients amb els alumnes que si tenen algun problema doncs li donen les eines necessàries, molt bé. I tot, o sigui, jo que he entrat des de primer d'ESO, jo estic molt content, o sigui, inclús, o sigui, des de primària he pujat les meves notes, per exemple. Fantàstic. Sí, gràcies al Pilar, sí. Pues ja has dit prou. I en el teu cas, l'altre Víctor Almenta? Jo que porto des de P3, porto tota la vida, pues, que si l'escola que busquen és una escola on els valors és lo primordial i el respecte cap a les persones grans es porti a terme, és l'escola dient, no? I des del meu punt de vista és una escola on t'ajuden en tot el que fas i on l'assolellat no existeix. Doncs, escolta, felicitats als 4, heu defensat molt bé les vostres escoles, la Salle i el Pilar. Ara fem una petita pausa i coneixerem altres escoles. Fins ara. El primer divendres de mes, de 12 a 1 del migdia, podeu adreçar a l'alcalde Miquel Àngel Méndez les vostres preguntes o inquietuds sobre Premià de Mar. A Parla l'alcalde, Miquel Àngel Méndez analitza l'actualitat local i respon les preguntes que formuleu mitjançant el telèfon del directe, el 93 752 25 44. També podeu participar a través dels comptes de Twitter i Facebook de Ràdio Premià de Mar. Per plantejar les vostres qüestions abans del programa, escriviu a l'adreça electrònica alcalde@radiopremiademar.org. Parla l'alcalde, un programa de l'àrea d'informatius de Ràdio Premià de Mar. Escolta, mira, viu Ràdio Premià de Mar.
ara coneguent... Perdoneu. Seguim coneixent escoles i després d'aquesta petitíssima pausa tenim ara alumnes de l'escola 6. Tenim a la Sofia. Molt bon dia, Sofia. Bon dia. I tenim a l'Oriol. Bon dia. I tenim alumnes de l'institut que són la Chloe, o la Chloe, bon dia, i la Màriam. Qui vol començar? A veure. Sempre em trobo el mateix, no? Decideixo jo mateixa? Sí? Vale, pues Sofia, t'ha tocat. Vale. Ho farem en general perquè les preguntes són per tots, eh? Com definiries tu la teva escola, el Pilar, en aquest cas, perdó, la 6? Per mi la meva escola és la meva segona casa, ja que passo molt temps allà, no? I doncs des del primer moment que vaig venir em vaig sentir com a casa i estic molt còmoda i això, bàsicament. És un lloc on passo moltes estones divertides i també on aprenc molt. Des de quan estàs a la 6? Jo des de segon d'ESO. Sí, ja fa... Fa 3 anys. 3 anys. I tu, Oriol? Jo estic, des de P3 i per mi l'escola és com un ofici per mi perquè des de petit i forma part de la meva vida. Després de tants anys a la mateixa escola... Que és que tu portes tota la vida. Sí, tota la vida a la mateixa escola, ja m'he acostumat i és un lloc per aprendre i és com un ofici, sí, com he dit abans. És curiós perquè mai m'havia dit ningú que era com un ofici. Clar, sí, perquè vaig tot el dia a aprendre. Sí, sí. Bueno, i per vosaltres, de l'institut, la Chloe, la Màriam, com definiríeu la vostra escola? Què és per vosaltres? Doncs és un lloc bastant gran on pots conèixer noves persones cada dia, on pots aprendre cada dia més i doncs pots saber, o sigui, molta més gent, conèixer més persones i és un lloc molt acollidor per tothom i cada dia descobreixes coses noves i això. I per tu què representa la teva escola, Chloe? Sí, és un lloc on pots compartir molts moments amb els teus companys i on passes molt de temps. Vosaltres aneu a l'institut, evidentment no heu estat allà tota la vida, això està clar, però el canvi, per exemple, que vau fer des de la vostra escola a l'institut, què va suposar? Vau notar molt canvi? No. Poc, només jo vaig notar que a la meva antiga escola doncs que hi havia més poca gent i en aquest any doncs hi ha com més gent i ara doncs coneixo molta més gent des que l'any passat. Bueno. Sí, a la meva escola també ens van preparar bastant per no notar tant el canvi i no ha sigut gaire... I els professors, els companys de classe, les persones que conviviu diàriament, com definiríeu que és la vostra relació, per exemple, amb els professors? Doncs jo el sento bàsicament com la meva família, o sigui, sempre tinc un tracte de respecte amb ells, no? Però és que ja no els noto com a professors, sinó, sí, m'ensenyen, òbviament, les matèries i tal, però és que també m'ajuden en el meu dia a dia, en els problemes que tinc, i sé que estaran sempre, ja sigui en les matèries, tant en l'àmbit personal, no? I per tu, Marc? Oriol, perdona, és que tinc un ball de noms ja. Oriol, per tu què representa la relació que tens amb els professors, amb els companys de classe? Tots són diferents i no em negaré que amb alguns tinc millor relació que amb els altres, però al final és tenir una relació de companyerisme i mai de portar-me malament amb ningú i sempre intento tenir la mateixa relació amb tothom, però no em negaré que sempre amb algú tinc millor amistat. Clar, això passa sempre, no? A tots els nivells de la vida, a l'escola, a la feina, a la família, sempre hi ha persones amb les que tens una mica més de feeling, no? Que amb els altres. Us quedeu a menjador, vosaltres? No. Jo tampoc. Vosaltres? No. No tenim. Aquí, vosaltres a l'institut, clar, no teniu. Marxem a les 2:30, sí, marxeu i jo em quedo molts migdies amb vosaltres. Amb altres escoles us heu quedat a menjador? Jo mai m'he quedat a menjador. Jo sí. Perquè aquí parlaven també de que era una manera també de fer un altre tipus de relació, no?, a l'hora de dinar i tot això. Tu et quedes? No, jo em quedava. Et quedaves, ara ja no. Molts anys. Sí. I què tal?
l'experiència? T'agradava o, bueno... Mira, prefereixo anar a casa, estic més tranquil, però tampoc estava malament. Escolta, i a part de les assignatures típiques de, les de sempre, no?, que doneu a classe, quines altres assignatures, quines diferències que teniu a la vostra escola a la 6 o a l'institut i que us agraden més perquè són diferents, perquè són especials, perquè només potser les feu a la vostra escola o només les feu a l'institut? Alguna assignatura en especial? Ètica. Està molt bé. Sí, fem ètica perquè és una assignatura que l'any passat no fèiem i aquest any sí, i ètica ens ajuda a respectar els altres, a tenir empatia i saber relacionar-nos amb els altres. Per tu també és l'ètica o és una altra CLOE o és una altra assignatura? No, també ho feia a l'escola, però no tan centrat en això del respecte, i ajuda bastant perquè et dones compte de com has de reaccionar quan tens un problema i tot això. Què és el que més s'ha après en l'ètica? Tenir empatia. Vosaltres doneu ètica? Jo he començat aquest any, o sigui, ètica a la nostra escola es comença a quart d'ESO, i la veritat és que, com elles diuen, s'estic aprenent molt i estic aprenent molts problemes en plan de la vida, no? I moltes injustícies també que ara m'estic donant compte de com són. Què és el que més t'ha obert els ulls d'aquestes assignatures? D'allò de dir, mira, jo he viscut aquesta situació però no queia. M'he donat compte que les addiccions, per exemple, estan molt més presents a la nostra vida del que ens pensem, i m'he donat compte que hi ha molts tipus d'addiccions, no solament les típiques de les drogues i tal, sinó també al mòbil, a la red social, a les xarxes socials, i són molt més comunes dels que ens pensem. I ho teniu més en compte, no? És una cosa que com a mínim pareu més atenció. En el teu cas... Jo, a part de totes les assignatures, l'únic que fem és una hora de tutoria el divendres, al final, i jo crec que ja ens ensenyen valors que hem de, sobretot per grup, com a grup a la classe, ens ensenyen a fer pinya tots units i que ningú deixi davant de ningú. Sempre som un grup i una classe i sempre ens ensenyen a estar units. Molt bé. Escolta, quin diríeu, ja per les vostres respostes més o menys ja podem endevinar per on va, no? Però en quant a les 6, quin diríeu que són el punt o els punts més forts de la vostra escola? El punt més fort, jo crec que la nostra escola té un punt molt fort, i és que a les 8 del matí no comencem amb les classes, amb les matèries, sinó que cada matí fem una reflexió, ens llegim una frase, una faula, i això crec que no et fa començar el dia d'una altra manera, no? Perquè ja no comences estudiant i tal, sinó comences pensant i veient no sé, altres coses, no? No sé si ho heu escoltat, perquè els alumnes de la Salle també deien que començaven així, amb una frase motivadora, amb uns minuts de reflexió, 5 o 10 minuts abans cada dia, i que això els ajudava molt, Sí. És interessant, És veritat. Tu també penses el mateix, Oriol? Sí, és una molt bona forma de començar el dia, és una forma... Comences d'una altra manera, en comptes de començar fent mates, comences així. Amb la ment una mica més reposada, no? Sí. Recordeu alguna d'aquestes frases motivadores que en especial se us hagi, encara que no sigui exactament parlant de la frase, un pensament, una frase o una reflexió que us hagi quedat més gravada? Sí, jo recordo una que era, no era així ben bé, era alguna cosa així com que el cervell solament, creix quan l'utilitzes, és a dir, si el deixes d'utilitzar és com que es rovella. Clar, es rovella, exactament. Clar, sí. Doncs és així. Ara parlen molt de la neuroplasticitat i de la plasticitat del cervell, que tot el que no s'utilitza evidentment no funciona tan bé. En el vostre cas, que recordeu, teniu també a l'institut algun moment, suposo que el tema aquest de la reflexió a l'entrada i tot això, em fa l'efecte que no? No. O teniu alguna cosa especial a fer? No, així diàriament no. I en algun moment puntual durant la setmana? No. Tutoria. Bueno, doncs escolta, Déu-n'hi-do. Quan la feu, divendres o...? No, dilluns a última hora, parlem entre tots, si hi ha algun problema l'intentem resoldre entre tots, ens expliquen
coses noves com per exemple el tema de la contaminació, que no hem de contaminar la nostra terra, o sigui, el planeta, perquè és la nostra casa. Clar. I ja està. I us va bé aquesta horeta que teniu a la setmana? Us agrada, us va bé? També parlem de el cap de setmana o de com ens va anar la setmana passada. Sí. I si teniu algun problema, perquè molts parlen d'aquesta sensació de família, no? Algun neguit, alguna cosa, també la podeu explicar? Sí, hi ha un servei de mediació. Sí, un servei de mediació que és només per explicar si tens algun conflicte i vas cap allà i doncs t'ajuda una gent a resoldre'l. L'heu utilitzat vosaltres dues, aquest servei de mediació? No, de moment no. També té una bústia que si tu tens algun problema i no vols que se sepi, poses un paper i expliques el teu problema. O si has vist que passa alguna cosa, també pots posar anònimament... Sí, especialment en el tema del bullying, si veus algú que està fent bullying a un altre, doncs ho escrius i ho poses a la bústia. Molt bé. Escolta, i un record que tingueu tots quatre, no?, de la vostra escola, la memòria, un moment d'emoció, d'alegria, algú que ja recordeu per sempre més, no? Quin moment destacaríeu? Jo, emotivament, jo recordo quan marxen els companys, algun company de classe, quan marxa és un moment molt emotiu, trist, però després es supera, però sempre costa molt acceptar que un company que sempre ha sigut amic teu marxi i no el veuràs mai més. Això és un motiu... Clar, ha de fer pena, no? Sobretot si tens un lligam estret d'amistat, de carinyo amb aquella persona. Ho has viscut moltes vegades, Oriol? Un parell de vegades sí que ho he viscut, sí. I ho has passat malament, no? Clar, normal. I per tu un moment així emotiu que recordis de la teva escola? Per mi ha sigut l'evolució que he tingut en aquesta escola, no? Perquè jo vaig venir a segon d'ESO i per mi va ser una època molt complicada, no? Perquè, clar, vaig canviar-me d'escola enmig de l'ESO i em va costar molt. Caram. Però a poc a poc, o sigui, em vaig adaptar molt ràpid, vaig fer amics molt ràpid i la veritat, ara mateix, és el canvi que més agraeixo que hagi fet. O sigui, per mi és una cosa que en un principi va ser una mica traumàtica, després t'ha vingut molt bé. Sí, estàs contenta. Estic molt contenta. Doncs està força bé. I vosaltres algun moment així emotiu i que guardeu en la memòria? El primer dia de classe. Sí, perquè totes dues heu contestat el mateix. Per què en el teu cas, Mària? Perquè, o sigui, coneixia gent d'altres escoles i quan doncs està tots junts al mateix institut i al mateix lloc em fa com més alegre i estic més contenta perquè així els puc veure dia a dia i a part també el primer dia doncs, ens van fer una xerrada i doncs, amb la xerrada, gràcies a la xerrada em vaig sentir com més acollida a l'institut. I era el teu cas, Chloe? Sí, també, perquè potser coneixes a altres persones d'extraescolars i això, que et portes molt bé, però clar, abans no les veies el dia a dia i molta gent coincideix al mateix lloc i així també com molta vosaltres gent dos, perdona, veníeu de la mateixa escola? No. De quina escola venies tu? I tu? Del Montserrat. No, perquè em fa l'efecte que teniu un lligam així que com si us coneguéssiu de fa molt temps, com si haguéssiu compartit escola. No, precisament ens acabem de conèixer aquest any. Bueno, i què tal, bé, no? Sí, perquè com hi ha molta gent, doncs hi ha moltes opcions d'amistat i pots escollir bé amb qui vols estar. I ja per últim i ràpidament, com vendríeu la vostra escola? Com diríeu, heu de venir a l'institut o heu de venir a la 6 perquè és la millor escola? Jo diria que... Per què hauríem d'anar a la 6, a veure? Jo diria que hauríeu d'anar a la 6 perquè, com ja he dit, jo vaig venir fa uns anys i m'he sentit des del primer moment còmode, m'he sentit estimada pels profes, que tothom es preocupava per mi, i també diria que no solament a la 6 s'estudien les típiques matèries de matemàtiques i tal, sinó que també es preocupen molt en les relacions que tenim, que estiguem bé, en saber solucionar els problemes, i en tot això, que també t'ensenyen una mica a viure la vida de fora. I per tu, Oriol? Som una escola bastant petita i això ens fa que els professors tinguin més facilitat a fer-nos, a tenir... un contacte més estret, no? Tenir un contacte amb els companys millor, jo crec, i això fa que aquesta escola a mi m'agradi i sigui un dels motius pel qual seria bo que
vingués algú aquí. I tant, i tant. Moltíssimes gràcies. I vosaltres com vendríeu a l'institut, per exemple? Doncs això que he dit abans, que com hi ha tanta gent, tens moltes amistats i vulguis o no acabaràs estant amb algú. Molt bé. I en el teu cas, Màriam? Doncs que els professors són molt amables, t'ajuden en tot, o sigui, per la gent que pensa que potser no ajuden, t'ajuden en moltes matèries, en tot, els amics sempre estan amb tu, i això que és gran, hi ha noves amistats, i m'agrada molt. Molt bé. Doncs escolta, ho heu fet de meravella, moltíssimes gràcies. Espero que torneu en una altra ocasió. Nosaltres fem una petita pausa i anirem amb l'Escola de Pares i la psicòloga Susana Ruesgas. Tenim a la psicòloga Susana Ruesgas, que com cada setmana ens dona aquesta reflexió sobre el tema d'avui, que és M'agrada la meva escola. Susana, molt bon dia, benvinguda. Bon dia a tothom. Què tal? Mateix tema que la setmana passada, però amb el canvi de que en aquesta ocasió són els més grans, són 15, 16 anyets... Bueno, aquest tema, que és el mateix del dimecres passat, sí que té variants, perquè l'altre dia vam dir que el que m'agradi la meva escola depenia molt del recolliment dels mestres que podien fer els nens, del tracte, com es considerava els nens, de l'ajuda, que hi havia canviat molt el vincle, no? De que era un vincle abans molt autoritari i ara tenim un vincle més afectiu, que és el que es busca, individualitzat per cada nen. Quan passem a l'escola, a l'institut, ja tenim més coses que poden fer que un nen estigui bé o no estigui bé a la seva escola. En aquest cas, a l'institut, és un lloc on recull nens que estan en plena edat del canvi. I quan estan en l'edat del canvi hi ha molts factors que ja són individuals dels nens. Si aquests nens tenen un moment de canvi que no està anant gaire bé, potser que no es trobi bé ni a casa, ni a l'escola, ni a cap lloc. Això no té a veure amb l'escola, sinó que és el moment en què estan passant, no? Si l'escola, que ara és el més freqüent, o gairebé totes les escoles intenten recollir també totes aquestes inquietuds dels nens o els moments que estan passant, si aquestes escoles poden tenir en compte les variants emocionals, sobretot dels nens, aquest nen et sentirà molt millor. Per què dic això? Perquè quan tenim factors emocionals, i són factors emocionals que poden o desbordar un nen o que són forts, és molt difícil la tasca d'aprendre, la tasca d'entendre els textos, de posar atenció al professor, i això passa perquè la part emocional d'aquesta edat és molt hormonal. Les emocions en el cervell són hormones, són químics, que potser que si són en un moment molt intensos, hi ha molta quantitat d'emoció, una emoció que no es pot parlar, una emoció que desborda una mica a cada nen. Això impedeix que el nen pugui treballar millor el que es diu el neofròntex, no? La part del cervell que simbolitza, que posa paraula, que fa pensaments, que fa la tasca més intel·lectual. Nosaltres fem tota la tasca intel·lectual, llegim, posem atenció sempre sobre la base de com estem emocionalment. Si estem una mica neguitosos o estem tristos o estem fins i tot passant un moment difícil amb els amics, amb la nostra identitat, això es fa molt més difícil prendre atenció a classe,
que realment el desig estigui en els temes que els professors posen, no?, sobre la taula. I aquí jo crec que és molt important que també s'afegeixi la part emocional en l'avaluació d'un nen. Perquè també crec jo que tenim un concepte molt antic, no? Perquè si no estudia és perquè no té gana, no, perquè és una mica vago, o vaga, o perquè no li agrada, o perquè, a veure, la majoria dels nens voldrien estar bé a l'escola. La majoria dels nens els agradaria moltíssim tenir bones notes, ja no dic sobresalients, sinó només bones notes, i ser un més dels estudiants que van bé, no? A cap nen li agrada quan té males notes. Per què ho fa? Bueno, probablement perquè aquest nen està passant un moment interior que no li fa possible realment de posar desig en la tasca. La psique està més ocupada en resoldre o no poder resoldre problemes que té a dins, i aquests problemes als adolescents a vegades ens oblidem que són molt intensos, que fan patir molt. Doncs a l'escola, moltes escoles tenen aquests mediadors o tenen professors que tenen molt bon cor i molt bona formació en aquest tema de la emocionalitat, no? I aquests professors o aquests professionals, fins i tot psicòlegs o els mediadors, realment tutors, realment fan una tasca molt important quan agafen a un nen i veuen que el seu rendiment està baixant o que no és el mateix nen que abans. Doncs això és la integració de la part emocional d'un nen que fa pensar que aquest nen no pot estudiar no perquè no vulgui o perquè sigui vago, com diuen, sinó perquè realment té un problema. Doncs aquí l'escola es fa un espai on els nens senten realment que poden parlar de les seves coses. Perquè a vegades a casa no poden, entre que en aquestes edats la distància emocional amb els pares a vegades es posa molt més en evidència si no s'ha treballat des de petits. Els nens estan carregant tota la seva crisi, els seus problemes, que poden ser per nosaltres petits, però per a ells, en un moment donat, són molt importants. Doncs necessiten parlar, necessiten processar, necessiten un altre que deixi un espai d'escolta atenta, d'escolta, conscient, no? Respectuosa, exacte, perquè ells puguin parlar. I a vegades són coses que es poden processar fàcilment. I quan no tenim una orella que ens escolti amb atenció i amb carinyo, aquest problema petit es va fent més gran, ja toca l'autoestima, toca, coses que són de l'edat del canvi. I si els nens no poden parlar dels que li passen, no podrà estudiar, no podrà prestar atenció, estarà neguitós, estarà nerviós, estarà molt més contestón, com es diu, no? Sí. I a classe, i clar, això s'ha d'avaluar en funció de com estigui el nen emocionalment. Per això crec jo que les escoles tenen una funció molt important en aquest camp, no? I a més, quan les escoles posen molts espais per als nens o de debate o d'esports o de la revista, la famosa revista que fan, no?, de periodisme, i tot això també fa que un nen es senti molt còmode a l'escola, perquè pot posar totes les seves capacitats que potser que a les assignatures normals no tingui, i això jo veig que els fa molt feliç, no? Molt feliços totes aquestes activitats que no són les que podem tenir a l'abast sempre. I he vist molts nens que van molt contents perquè, per l'oferta d'activitats també que té l'escola, els professionals que els atenen. Sí, però fixa't una cosa, Susana, aquí el que han destacat les 4 escoles que han vingut avui, bàsicament han destacat que, a part del que puguin aprendre lectivament, o sigui, les assignatures típiques, han destacat molt els valors, no?, el poder comptar amb els professors, el saber-se acompanyats, saber-se estimat,
estimats, que un d'ells, per exemple, que tenia dislèxia, sentir-se doncs, que el comprenen, que l'entenen, que l'ajuden, o sigui, destaquen més els valors com a persones que el que puguin aprendre lectivament, que també, evidentment, no? Clar, perquè això fa que els nens puguin, els nens i les nenes o els adolescents puguin realment estar integradament a l'escola. No han de callar, no han d'amagar, no han de reprimir coses que s'hi passen. Poden ser el que són i els professors tenen en compte això. Per això deia que quan un professorat està atent a totes les seves característiques, els nens es senten molt millor. I es senten segurs, es senten molt més tranquils de que si passa alguna cosa podran expressar-ho, no?, en alguna persona de l'escola. I això és realment un valor molt important de l'educació en aquest moment. I tornem abans, no?, de que això del món emocional encara ara en alguns sectors és que no existeix. No es pot parlar de que tinc por, de que estic trist, perquè de cop i volta diuen, bueno, venga, va, que no s'ha d'estar trist, que no s'ha d'enfadar tant, passa paraula, passa, i ja està, no? O sigui, negar tot això és negar realment la base que tenim tots els éssers humans per actuar, per pensar, per estar en el món. Doncs si en aquesta escola es recull tot això, és importantíssim, perquè és l'única manera que després aprendran també les coses que són de la currícula, no?, de la part intel·lectual. Doncs ho has explicat molt bé, com sempre, Susana Ruesjas, a interessar-nos més per les persones, perquè a partir d'aquí ja podem construir pues, això, el que vulguem, una personalitat, però sobretot la base ha de ser fonamental. Moltíssimes gràcies, fins la setmana que ve. Nosaltres arribem a les 12, escoltem notícies, però tornem de seguida. Fins ara.